el meu pare va agafar, anava per poder viure, va comprar una bicicleta i portava amb mocadors de farcell a l'esquena i agafava, feia com una mica d'estraperlo, per exemple, per dir. Portava pa a Barcelona, que no tenien gana, doncs els portava com a estraperlo, però ho cobrava perquè això ens havia de mantenir. I bueno, va fer-ho això bastant temps. Em sembla que hi havia, d'això hi havia la Maria Garriga també. Llavors fins a Barcelona? Llavors a Balenyà agafava el tren i s'anava cap a Barcelona i mira, agafava tramvies i tot a repartir el que portava. I llavors, llavors va dir, bueno, hem de fer una cosa o altra. I em recordo, em sembla que eren, que va comprar un cotxe, un camionet, amb bicicleta, amb gasoi, no, benzina. I a Can Rovira de Vic, en Rovira, li va dir, pla, el que has de fer és comprar un camió. I el meu pare diu, no puc, ara no puc, que compri un camió. Diu, mira, jo t'assessoraré de tot el temps que vulguis. I pobre va ser molt bon, Rovira. Li va assessorar tot el temps, li va donar un camió i ell el anava pagant, entens? I fins que ja va ser el transport camió pla, que va durar fins ara.